Des de la seva cantonada a la plaça d'Espanya, l'Hostal Terminus ha vist passar davant seu la història del darrer segle a Palma. Un edifici construït l'any 1913, amb una vintena d'habitacions i un restaurant obert a les avingudes. Un immoble sempre vinculat als avanços del ferrocarril a Mallorca, però també profundament arrelat a la memòria col·lectiva de diverses generacions de mallorquins. L'any 2012, Serveis Ferroviaris de Mallorca inicia un llarg i complex procés administratiu i jurídic per recuperar la possessió de l'antic Hostal Terminus, un edifici clau tant per al ferrocarril com per a la ciutat. Un procés que culminà l'any 2019, quan l'edifici tornà definitivament a mans públiques. Les obres de restauració integral començaren al febrer de 2024. Una intervenció respetuosa amb l'arquitectura original, que ha conservat i protegit els elements singulars de l'edifici, adaptant-lo a la normativa vigent d'accessibilitat i seguretat. Els treballs han permès també rehabilitar el refugi antiaeri, que durant la Guerra Civil protegí la població civil mallorquina dels bombardejos, contribuint així a la conservació del patrimoni històric. Amb aquesta recuperació, l'Hostal Terminus enceta una nova vida. A partir d'ara esdevé la nova seu institucional de Serveis Ferroviaris de Mallorca. Al seu interior s'hi ubicaran la unitat tècnica i la d'explotació, així com un centre de control duplicat per reforçar la capacitat de gestió de tota la xarxa ferroviària, a més d'una sala d'actes i una cafeteria renovada oberta a tota la ciutadania. D'aquesta manera, el govern de les Illes Balears reafirma el seu compromís amb el transport públic i retorna a la ciutadania un edifici emblemàtic, que reneix com a referent de modernització. La recuperació de l'Hostal Terminus representa també un pas més en la millora de l'entorn de la plaça d'Espanya i de l'estació intermodal, contribuint a dignificar un espai clau de la mobilitat a Mallorca i reforçant la seva funció com a porta d'entrada ferroviària a la ciutat de Palma. Serveis Ferroviaris de Mallorca. Govern de les Illes Balears.